entrant en matèria esportiva, m'agradaria contestar el que diuen alguns, que estem en contra de l'esport i de les entitats esportives. Miri, la resposta és molt fàcil. Potenciarem el club de futbol a Granada, aportant recursos econòmics al club, que els hi puc assegurar que és el que més necessita, ja que fa molts anys que no se'ls hi apuja ni un cèntim. Invertirem en el camp de futbol, que no oblidin que és de tots el camp de futbol, i intentarem acabar les mancances que encara hi ha, que n'hi ha moltes. Recolzarem el futbol base, ja que creiem que és un dels llocs on es transmeten valors que són molt importants per la mainada i del nostre municipi i que setmana rere setmana divulguen el nom del nostre poble arreu de les comarques veïnes. Potenciarem el club de patinatge, que en els últims anys ens ha donat moltes alegries tant als campionats comarcals com en els de Catalunya. Els hi potenciarem les instal·lacions fent el tancament final de la pista amb grades i vestidors. Potenciarem la pràctica d'altres esports, ja que amb el tancament de la pista podrem practicar amb més comoditat com el bàsquet, el hoquei, el futbol sala, etc. Potenciarem la pràctica i l'ús de la piscina a l'estiu, ja que és una de les piscines de referència de la nostra comarca. Impulsarem, si la gent ho demana, els tornejos d'activitats que es puguin dir dintre l'aigua, siguin o no siguin en hores de piscina. Farem, i això vull que quedi ben clar, farem que els jubilats no paguin entrada a la piscina, ja que entenem que és innecessari el fet que ells hagin de pagar entrada per fer ús de les instal·lacions. Potenciarem la pràctica dels esports de bicicleta, siguin de carretera o de muntanya, inclús si és necessari, tornarem a reconstruir el circuit de BTT que hi ha al costat del futbol, que fins que hi havia la carretera hi havia. Potenciarem els esports de sala, ja que per sort, i encara que hi hagi gent que li molesti, tenim un centre cívic on es podran practicar tot tipus d'activitats, esports de sala, lògicament, escacs, campionats de PlayStation, tenis taula, ping-pong, etc. I ara, per acabar la meva petita intervenció, doncs, i abans de passar la paraula a la Mercè Villar, m'agradaria demanar-los el vot per totes aquestes qüestions, per moltes més que es parlaran, però simplement per dues coses, pel que vam ser i pel que podem tornar a ser a partir del dia 22 aquí a la Granada. Moltes gràcies. Bueno, bona nit a tothom. Bé, em dic Mercè Villar. Aquesta és la segona vegada que formo part de la candidatura de l'Entesa i ho faig amb el convenciment de que durant aquests 4 anys d'oposició hem fet la feina ben feta i que per damunt de tot l'Entesa s'ha mantingut fidel als seus ideals i a la seva manera de fer. Hem estat responsables, no s'ha criticat per criticar i hem treballat perquè les coses es fessin ben fetes, com va ser el cas, que tots suposo que recordareu, de la plaça de l'Església, on després d'advertir que el projecte modificat que presentava el nou equip de govern no millorava el primer projecte, sinó que l'empitjorava, de posar de manifest que la rampa no era l'adequada, que l'accés a la plaça de l'Església era incòmode perquè hi havia tot d'escales al seu voltant, després de recollir un tou de signatures que ens avalaven les nostres al·legacions, malgrat tot plegat, l'equip de govern no va fer cas. Però al final el temps ens ha donat la raó. I com tots heu pogut veure, mica en mica s'han anat fent les reparacions i les modificacions que el projecte demanava. També hem participat o hem pogut advertir d'altres coses que hem pogut solventar abans de que es fessin malament. Així ha sigut a la unitat d'actuació número 2, on els carrers, que són els carrers que envolten la zona on hi haurà la nova escola, doncs hem aconseguit que es fes la vorera més ampla per garantir en un futur la seguretat dels alumnes. I tot això ho hem fet saber abans de que s'acabés l'obra i no esperant els errors per després entonar la cançoneta del Mira, ja ho deien, mira que malament que ho fan. Certament no hem pogut arribar tot arreu, no portem el control de les obres, no ens pertoca fer aquesta feina. I no hem arribat amb prou antelació a denunciar doncs, que els fanals nous s'han col·locat davant de les portes de sortida de l'escola o que quan es feia la Casa de Cultura no es van recuperar ni tan sols els gronxadors ni els bancs que allà hi havia. Però bé, hem vingut aquí a parlar de futur i el que nosaltres volem, en definitiva, és explicar-nos el nostre programa. Hem parlat ja de festes, de cultura, d'esport, joventut. Jo us parlaré d'equipaments, dels equipaments que volem fer. Doncs mireu, per descomptat, el que volem fer
és la nova escola. Volem que la nova escola sigui una realitat. Ja sabem que és temps de crisis, de retallades, i que no depèn directament de l'Ajuntament que es faci la nova escola, sinó que depèn de la Generalitat. Nosaltres farem saber les nostres necessitats. Comunicarem amb el Departament les incidències, les mancances, tot el que puguem fer perquè l'escola de la Granada estigui entre les escoles prioritàries. I mentre no es faci la nova escola, el que farem serà el manteniment que es mereix. Arreglarem els galliners, és a dir, les aules de P3, P4 i els seus lavabos. És actualment una vergonya veure l'estat en què es troben. Vetllarem perquè la calefacció funcioni. Però això sí, ho farem durant els 4 anys de legislatura i no esperarem al final, com s'ha fet fins ara. Què més volem fer? Doncs mireu, a les passades eleccions ja ho dèiem. La població de la Granada s'està envellint. Sabem que actualment, segons les estadístiques, tenim un 20% de la nostra població que és major de 65 anys. Per això creiem necessari i volem desenvolupar una residència geriàtrica i centre de dia. Ho farem i creiem fermament que aquest projecte és necessari ara i que encara ho serà d'aquí a pocs anys. Considerem que un bon lloc per fer-hi la nova escola és un bon lloc per fer-hi la residència geriàtrica és dintre el recinte on tenim l'actual escola. Reservaríem un espai per una possible ampliació de la llar i la resta d'espai quedaria per a la nova residència centre de dia. No demanarem subvencions per fer un centre de dia i després les farem servir per tapar forats a l'Ajuntament. Més coses. Doncs bé, com us han dit el Joan, ja us ha avançat, nosaltres farem la pista esportiva. Farem els vestidors, els tancaments i les grades. Buscarem la manera de fer-ho perquè la pista continuï estant a l'abast de tothom. A la canalla, el jovent i el no tan jovent que fan servir la pista esportiva els caps de setmana, entre setmana i a tota hora. També vetllarem perquè es pugui fer servir amb la il·luminació suficient. No és normal que hi hagi carrers sense edificar amb més il·luminació que la pròpia pista els dies d'hivern. Què més farem? Doncs mireu, acabarem el nou planejament. Segons han dit, en breu es presentarà la seva aprovació inicial. Us puc dir que a banda de les jornades informatives inicials on tothom hi era convidat, l'Entesa no se'ns ha donat més ni la més mínima oportunitat de participar-hi. No sabem res a data d'avui de com serà el nou planejament que s'està redactant. El nou planejament servirà per uns 20 anys i considerem que no es pot menysprear l'opinió d'un percentatge tan important de la població com el que ha representat l'Entesa durant aquests 4 últims anys. Nosaltres què demanem al nou planejament? Doncs mireu, nosaltres li demanem que s'avanci a les necessitats de futur de la Granada, que sigui ambiciós, perquè el dia de demà hi hagi espai reservat per fer les instal·lacions que es necessiti. I què volem? Doncs mireu, volem que es consolidin les zones industrials, que hi hagin zones de protecció del paisatge, que es reservin espais verds, però també volem que es posi sostre al creixement residencial, que es prevegi una zona d'aparcament a la zona al voltant de l'escola, que es potenciï el casc antic, millorant-lo, cuidant-lo com es mereix, i també, bé, per tot plegat, nosaltres us demanem el vot. El 22 de maig són de nou les eleccions i us demano el vot perquè puguem tirar endavant tots aquests projectes. Som un equip de gent d'Entesa, compromesa i honesta, que tenim els coneixements, el temps i la il·lusió necessària per tirar endavant tots aquests projectes. I ara, si em permeteu, li passaré la paraula al nostre cap de llista, en Diego Díez de los Ríos, perquè sigui ell qui us acabi d'explicar els nostres projectes i programes de futur. Gràcies. A posar a la meva mida. Ja ho ha dit el Rafel, que massa alt no. Bona nit, amics i amigues.
En primer lloc, vull agrair la vostra assistència en aquest acte electoral que posa punt final pel que fa als actes públics de la campanya. L'Entesa torna a ser present amb la voluntat de servir amb humilitat al poble que tots estimem i que és la Granada. Encapçalo aquesta candidatura renovada i decidida a fer molta feina. Arribar fins aquí no ha estat una tasca fàcil. Hem passat 4 anys a l'oposició, tot i haver guanyat les eleccions del 2007. En aquest temps, el bipartit format per CiU i per PSC han intentat, per activa i per passiva, que m'avorreixi i que abandoni, utilitzant la mentida i la infàmia com a arma política. No l'han aconseguit. I avui, gràcies a les persones que formen aquest projecte i a la majoria de vosaltres, estic aquí, pel suport que m'heu donat. Bé, ara entrarem en temes del programa, que de fet és el motiu d'aquest acte. Els meus companys i companyes han explicat més bé que jo, per tant, no aniré tocant algun dels temes, però sí m'agradaria poder fer incidència en el que per nosaltres, en aquesta propera legislatura, serà l'eix vertebrador de lo que nosaltres pensem que ha de ser en els municipis pels serveis. D'entrada està claríssim, hem d'apostar per tenir la nova escola, una escola que nosaltres